Què tal? Benvinguts al programa A Debat. La ciutat de Gandia té a hores d'ara tres pàrquings públics a la ciutat, el pàrquing del riu Serpis, el pàrquing del Prado i el pàrquing de la plaça Elíptica República Argentina i un altre a la platja, que suposen un verdader mal de cap per als concessionaris d'aquests pàrquings i per al propi Ajuntament, que com saben en aquests moments està gestionant el pàrquing del Prado, després que al mes de març d'enguany l'anterior govern municipal del Partit Popular rescatara aquesta concessió, una operació que aleshores el Partit Popular va assegurar que anava a suposar per a la ciutat un estalvi de vora 600.000 euros anuals. D'altra banda, recentment l'alcaldessa s'ha reunit amb associacions de comerciants que li han fet arribar la necessitat de potenciar aquests aparcaments públics per a atraure clients. L'alcaldessa es comprometia a realitzar un pla d'actuació en aquests aparcaments per a revitalitzar-los, per exemple, recuperant aquesta mitja hora gratuïta o, per exemple, oferint la possibilitat d'aparcar als clients que consumisquen en els comerços de la ciutat. Avui en el debat volem plantejar-nos què passa en aquests pàrquings públics, quina és la seva situació econòmica real, què passa amb les empreses concessionàries, també amb el pàrquing del Prado, que com diem gestiona l'Ajuntament de Gandia, i al final això ens costa diners als ciutadans. Els presenta els nostres convidats, ens acompanya Salvador Gregori, és el coordinador d'Economia i Hisenda de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Salvador. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies, un plaer, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciudadanos Gandia. Ciro, benvingut. Gràcies per invitar-nos. Vaig a demanar-los en un primer torn d'intervenció molt ràpid, si pot ser, una anàlisi, una radiografia ràpida, senyor Gregori, de la situació dels pàrquings públics a Gandia. Bé, la situació dels pàrquings públics a Gandia no és ningú secret manifestar-ho, estan en una situació difícil econòmica perquè n'hi ha unes inversions que amortitzar i que, a més, n'hi ha una situació de, per una altra banda, l'Ajuntament de Gandia, que té que fer un reequilibri econòmic, i donar la situació econòmica actual de l'Ajuntament de Gandia és un difícil equilibri. Jo crec que per emmarcar la problemàtica i sobretot per el tema que s'ha sorgit, que si la campa, etc., jo crec que n'hi hauria que enfocar-ho des de tres punts de vista. Uno és la situació urbanística d'eixa campa, la més important que n'hi ha, que és la que està al costat de la passarel·la, el problema econòmic, com tu molt bé has introduït, i després un problema social de què passa amb la gent que pot aparcar ahir i que no té potser mitjans per aparcar en un altre lloc. Jo crec que des d'aquest punt de vista, des d'aquest triple enfoque, s'hauria d'abordar això. I per una altra banda, m'agradaria, no sé, avui crec que ha sigut Ciro Palmer, el líder de Ciutadans, que ha comentat que n'hi hauria que començar a fer polítiques de ciutat, n'hi hauria que començar a buscar consensos. Jo crec que Víctor Soler també està per la llavor i així no ho ha manifestat el grup popular, i crec que haguem d'estar a l'altura de la situació, perquè en aquests moments el tirar-se pedres uns contra altres no li resol ningú problema a la gent. Senyor Soler, radiografia dels pàrquings de la ciutat. Si ens fixem un poc en el que ha sigut la qüestió de la mobilitat, del trànsit i sobretot de la falta d'aparcament de la ciutat de Gandia, observem que sempre ha sigut una de les principals preocupacions i problemes en les enquestes que els ciutadans han manifestat. Nosaltres, quan vam tindre la responsabilitat de govern, ens vam fixar la prioritat de poder resoldre aquestes qüestions i poder donar viabilitat a una qüestió que certament és complexa. Com tu bé has dit, hi ha tres pàrquings subterranis, són aparcaments que fins ara estaven gestionats per una empresa concessionària, això continua passant en el Serpis i en la República Argentina, i en el canvi en el Prado ja és una gestió municipal, jo crec que gràcies al fruit d'aquesta gestió que nosaltres vam dur endavant en el temps de legislatura. Parlem dels famosos reequilibris econòmics. Jo crec que així radica la clau de bòveda de tota la problemàtica dels aparcaments subterranis. Els reequilibris econòmics, perquè la gent ho entenga, és una sèrie de contraprestacions que en aquest cas l'administració li dona als concessionaris d'aixos aparcaments perquè quan generen uns dèficits anuals, aixos dèficits siguin pagats, abonats per part de l'Ajuntament. És a dir, que si la concessionària guanya diners en la gestió d'aixos aparcament, si aixos diners siguin per a l'empresa privada, lògicament, però que si aixos dèficit és generat per una d'aixos concessionàries, ho pagarà l'Ajuntament, és a dir, ho pagaran totes les ciutats de Gandia a través dels seus impostos. Jo crec que ahí radica el principal problema que tenim en tot això. I després hi ha un altre vessant, que són els aparcaments públics gratuïts en superfície, el que popularment denominen campes, que són, per exemple, el del recinte firal o el de pàrquing de les Ànimes, que sumades totes aquestes places donen un total
de 2.000 places públiques gratuïtes d'aparcament. Aquestes 2.000 places públiques gratuïtes d'aparcament són directament les que afavoreixen el comerç urbà i de proximitat, perquè tota la gent que ve dels pobles, que ens visita per a poder anar a les botigues, aparquen en aquestes places. Per tant, tota aquesta problemàtica, ara tindrem el temps de parlar-ho, però crec que ha de plantejar-se de forma global. Señor Palmer. Sí, como comentaban antes mis compañeros, es el problema del aparcamiento en Gandía es bastante, bastante grave. Nosotros pensamos que hay que hacerlo rentables. Yo me niego a admitir que si el equipo económico del gobierno actual, que se considera capaz de sacar a la ciudad de la situación económica en la que se encuentra, no sea capaz de hacer rentables los parkings, que comparado a la otra dificultad y en la que sí que se sienten capaces y por supuesto contarán con todo nuestro apoyo, yo creo que sí que van a ser capaces de hacer los parkings rentables, porque si no son capaces de hacer los parkings rentables, si los parkings tienen que continuar siendo deficitarios para la ciudad, lo más barato y lo mejor para la ciudad sería cerrarlos, fuera de que nos continúe costando dinero. Pero yo creo que vamos a ponernos todos a trabajar para buscar soluciones para hacerlos rentables. No creo que la solución sea quitar otras plazas de aparcamiento para obligar a la gente a utilizar los parkings, ni subir las tarifas de los parkings, sino nosotros estamos más, y a la vista de los estudios que tenemos, por hacer que la rotación de las plazas de parkings sean interesantes y sean rentables. Que económicamente la gente prefiera aparcar en el parking a dejarlo en un sitio más alejado del centro, aunque sea gratuito. Actualment, senyor Gregori, quants diners li costa a la ciutat de Gandia els pàrquings públics, aquestes concessions o aquests reequilibris econòmics dels que parlava el senyor Soler? Segons el que n'hi ha en la intervenció, en el 2014 era al voltant d'un milió i mig d'euros. Anuals. Un milió i mig d'euros anuals, i clar, això és un problema sobretot per a una ciutat que està en una situació econòmica molt dura. Per tant, evidentment, n'hi ha que congeniar entre la gratuïtat de l'aparcament i l'amortització d'unes infraestructures que en el seu moment, jo recordo fa anys que els comerciants d'aquesta ciutat volien que hi hagués pàrquings, etcètera, etcètera, i per un poc aquesta manifestació que pogueren aparcar la gent en el centre de Gandia, en el centre històric, es van formar aquests pàrquings. I aquests pàrquings se poden tancar, Ciro, però el que ocorreix és que n'hi ha que pagar-li l'obra feta, perquè aquests reequilibris econòmics ahir el que fan és el manteniment i l'amortització del capital. Aleshores, tancar-lo seria una solució, però sempre que indemnitzaràs al propietari. Aleshores, és difícil, és difícil. Ens costaria més car això que els reequilibris econòmics, que el milió i pico d'euros que paguem anualment? Home, immediatament sí, evidentment. Immediatament sí, perquè tu en el que estàs aportant per a fer el reequilibri econòmic és per a mantindre almenys una xicoteta rentabilitat de la inversió feta ahir per part d'aixes empreses. Per supost que si se tancaren aixos pàrquings, ostres, tindries que pagar-li tota l'amortització que queda pendent, tots els préstecs que han fet els constructors n'hi hauria que ressarcir-los i des de l'altre no tindries reequilibri econòmic, però tindries que pagar de colp tota la inversió feta. Això seria una dificultat. I jo crec que en aquests moments, i en això estic d'acord en Ciro, el que estava comentant, jo crec que sí que s'estan pensant solucions imaginatives que puguen congeniar entre la gratuïtat i la possibilitat de tindre un pàrquing que tu puguis estar molt còmode baix, perquè no és el mateix, per exemple. Anem a focalitzar el tema en la campa del recinte ferial. Home, tindre que caminar 300 o 400 metres si te toca molt lluny d'aparcar per anar al centre de Gandia i 300 o 400 metres també per a tornar, doncs home, sempre és més molest que tindre el cotxe baix. El preu és un preu, és una quantitat de diners que n'hi ha que pagar. El tema és, i en això tinc tota la raó, Ciro, quin és el preu que hauria de fer per a que n'hi haguera una rotació molt bona, com per exemple com si fos el preu de l'hora, i que tu, a més, un dia que fa sol, que en estiu és horrorós anar-te'n cap allà, o un dia que fa aire molt de fred, o un dia que hi ha pluja, doncs tu ho tingues còmodament, i el que n'hi ha que fer és això, tratar que aquesta rotació que pugui haver la gent i que pugui utilitzar-lo siga còmode. I per una altra banda, jo crec que pot ser, diguem, curiosament, pot ser el propi pàrquing, pot ser una ferramenta de dinamització econòmica de la ciutat si fiquem en pràctica unes polítiques
que afavorisquen que la gent ni tinga que preocupar-se i que vagi directament a aquests pàrquings, a uns preus. Perquè en les grans ciutats la gent està ja conscienciada, és a dir, se'n va a buscar directament els pàrquings. Totalment, i molt més car que en Gandia, però això no ens serveix d'excusa, que el que va a València és perquè vol anar a València i la gent que està més pròxima té que vindre. Si a més se fan abonaments, són propostes que s'estan pensant en aquests moments, abonaments per a gent que ve a treballar, d'uns abonaments econòmics que puguen ser de les 8 del matí o de les 9 del matí hasta les 7 de l'esperar, si tu pots tindre abonaments per a residents, etcètera, etcètera, el que és una autèntica llàstima és tindre una magnífica infraestructura i que no estigui sent utilitzada. Jo vull agrair el talent, el canvi de talent, almenys en les seues declaracions del senyor Gregori respecte a aquest tipus de qüestions. Tu i jo saps que sempre hem tingut bon talent. Bon talent, efectivament. Però vull agrair-lo perquè crec que hi ha temes de ciutat i, sens dubte, aquest és un d'ells. Estem parlant d'una losa important, no? Cap a l'Ajuntament. Ja ho diem, la legislatura passada estàvem molt enfadats amb la gestió anterior del Partit Socialista per el tema dels apartaments. Sí, però ahir anava. Agrair el talent, però espero que no s'enfade, perquè jo crec que hi ha que recordar en el que vaig a dir. Perquè vaig a recordar, ahir anirem, vaig a recordar un poc la història de per què aquests aparcaments subterranis, que partint d'una bona idea, després, al transcurs dels anys, hem demostrat que s'ha convertit en un problema important per a les arques de la ciutat. En primer lloc, la qüestió d'acceptar reequilibris econòmics que, sens dubte, afavoreixen al sector privat, en aquest cas a les concessionaris, i causen un perjudici molt gran i molt important a l'Ajuntament de Gandia, que ha d'indemnitzar amb 1,5 milions d'euros cada any al total d'aquestes tres concessionàries. Són moltíssims diners que paguen els ciutadans de Gandia. En el conjunt de la concessió, és a dir, en el temps de la concessió, pagarem 100 milions d'euros en concepte de reequilibris econòmics. És una autèntica barbaritat que pagaran els ciutadans de Gandia al llarg de tot l'any, que cal sumar al ja de per si important deute que arrossega l'administració municipal. Però és que, a més d'aquests reequilibris econòmics, quan nosaltres vam accedir al govern, hi havia hipoteques brutals, importants, en cadascú dels apartaments. Per exemple, l'Elíptica pesava una hipoteca d'11 milions d'euros, en el Prado de 9 milions d'euros i en el Serpis de 5 milions d'euros, que precisament la concessionària del pàrquing del Serpis va adelantar una espècie de cànon anticipat a l'Ajuntament de Gandia, 3 milions d'euros perquè l'Ajuntament acabara les obres de la plaça Tirant, una plaça inaugurada però no acabada per al govern socialista, i que finalment, quan nosaltres vam accedir al govern, era un total de 5 milions d'euros de deute en concepte de certificacions d'obra que no havia pagat el govern socialista i que va haver de pagar el govern del Partit Popular. Vull dir que hi ha molta història i hi ha molta qüestió que analitzar en tot aquest assumpte. Què van fer nosaltres des del govern? Doncs vam intentar buscar solucions a un problema que, sens dubte, és complex. Vam intentar renegociar amb els bancs, però deguda a la situació econòmica de l'Ajuntament i al deute que ja s'arrossegava després, va ser molt complicat. Vam intentar crear una empresa mixta per a que poguera rescatar-se la concessió dels tres pàrquings subterranis. Finalment, com la llei de reforma local va canviar, no va ser possible perquè impossibilitava l'Ajuntament de Gandia a constituir una nova empresa municipal. Fruit de tot aquest treball, tenim una memòria important que jo crec que pot servir de base per a que l'actual equip de govern treballi, perquè la memòria l'únic que fa és fer una diagnosi d'allò que tenim en la ciutat. I finalment, crec que la millor opció, i és el que vam intentar i ahir ens van quedar perquè se va agotar la legislatura, era el rescat d'aquestes concessions, que són rescats quantiosos, es dubte, però que si ho analitzem en perspectiva comparada i al llarg del temps hem vist que 100 milions d'euros front a el que podia costar el rescat d'aquestes concessions, doncs era molt més barat poder fer aquest rescat. Ho vam aconseguir en el pàrquing del Prado, que gràcies a aquestes gestions actualment és una gestió municipal i ho porta directament de l'Ajuntament de Gandia, i això el que possibilita és poder oferir bonos descuento, poder fer polítiques d'aparcament per als comerços del centre històric i altres zones comercials de la ciutat, és a dir, llibertat municipal a l'hora de planificar aquest tipus de polítiques. Però totes aquestes qüestions hi ha que treballar-les, hi ha que negociar, és un treball molt complex perquè entren en joc no només les concessionàries, sinó també els bancs que estan pagant aquestes hipoteques i, per tant, hi ha que tindre una postura clara i seria convenient que entre tots la poguessin consensuar.
I després està la qüestió de les campes. Les campes són importantíssimes perquè, vull insistir, són les que estan donant vida al comerç urbà i de proximitat. La gent ve a competència a aquests pàrquings. Sí, efectivament, efectivament, però tenim que triar quina és la política que fem. I aquestes campes no les va fer el Partit Popular ni va habilitar cap campa que no estiguera. És a dir, si nosaltres fem pàrquings subterranis per a poder dinamitzar... No, no les van llevar i van fer una proposta i van fer una proposta que era la de habilitar-les, la de acondicionar-les, dotar-les de seguretat i amb la contraprestació del ciutadà de pagar un euro que no només serviria per aparcar en aquestes campes, sinó que també podia servir per aparcar en els pàrquings subterranis si foren propietat o si foren de gestió municipal. I això era la proposta que nosaltres presentarem, que al final no va aixir endavant. Però vull dir que nosaltres vam presentar solucions i crec que alguna d'aquestes solucions podria ser reconduïda i l'actual equip de govern podria tindre en compte. Senyor Palmer. Me encantan las propuestas de diálogo en estos temas, pero yo quisiera aclarar varias cosas. No me gusta que me pongan el dedo dentro del ojo cuando empiezan a hablar del pasado, porque yo ya un partido nuevo, una legislatura nueva, todo nuevo, y siempre estamos y ustedes, y antes, y propusimos, y hicimos y tal. Tenemos un presente y tenemos un futuro. Pero hay que ir al pasado, ya. ¿No? Para mejorar ahí, el presente y sobre todo el futuro. Las cartas que en el pasado es el que nos repartió las cartas, los que las tenemos que jugar somos nosotros, somos los actuales. Yo me niego a aceptar que los parques pueden ser gratuitos o que haya media hora gratuita. Gratuita no hay nada en esta vida. Si no lo pagan los usuarios, lo pagan los comerciantes o lo paga el ayuntamiento. Respecto a la trampa de la media hora gratuita, no es cierto. Porque cuando tú estás 31 minutos, te cobran la hora entera. Entonces, no existe la media hora gratuita. Es una posibilidad que ahora se puede añadir. Hay que hacer unas tarifas de manera que a la gente, la relación calidad-precio sea la que la gente quiera. Para que el parking del Prado, hay que preguntarse por qué está infrautilizado. Es uno de los mejores, si no el mejor parking que hay en Gandía, por el sitio estratégico que tiene, por los fáciles accesos, por... Bueno, ¿y por qué cree usted que está infrautilizado? Porque es caro. No puede ser que alguien que venga a la Gandía, al centro, y le cueste el parking, porque yo no me ha quedado más remedio que aparcar ahí alguna que otra vez, entre 4 o 5 euros. O sea, casi 1000 pesetas, de las antiguas pesetas, por aparcar allí media mañana. Entonces, claro, das 20.000 vueltas antes de aparcar ahí. Eso hay que estudiarlo. Respecto a los parkings de los campos y de los descampados, sí, hay que regularlos, no hay que suprimirlos, pero yo insisto en que hay que hacer lo suficientemente atractivo los parkings cubiertos, los parkings del centro de la ciudad, para que la gente no vaya tan decidida a aparcar en el descampado, sino que diga, va, total, por lo que vale, me interesa. Para media horita, para tres cuartos, para una hora, voy al parking. Y darle la rotación. Claro, siempre es lo mismo, es la ley de la oferta y la demanda. Poniendo como ejemplo el parking de la Plaza La Reina de Valencia, eso es el mejor parking que he visto yo por la gestión, por tal, pero también es, creo, que el más caro de los que he estado yo. Pero el problema la es... La excelencia se paga. Claro, la excelencia se paga, pero es que llegas allí y tienes cola para entrar. Está 100% lleno en horas por la mañana y todo eso. Entonces, claro, aquí hay que buscar que la gente, primero, que se acostumbre a utilizar el parking. Gandía tiene un problema de tamaño de ciudad. Está en el punto de inflexión en que no sabe la gente si es mejor coger el transporte público, ir andando o coger el coche. Está justo en ese punto de inflexión. En Valencia nadie se plantea ir con coche de un sitio a otro. Transporte público, el metro, el autobús o incluso el taxi. Incluso el taxi, porque son grandes ciudades, entonces no puedes circular, no puedes aparcar. Pero Gandía todavía es cómoda para aparcar, pero empieza a ser incómoda también para aparcar. Hay una cosa muy, muy clara, el éxito de las grandes superficies está básicamente en parkings gratuitos y vigilados. No hay otra cosa. El éxito y cómo aguantan determinadas empresas del sector de la alimentación aquí en Gandía, gracias a los parkings. Que no te cobran el parking, entonces no te lo piensas. Voy a ese sitio porque aparto gratis, hago la compra y me voy. Si no tuvieran parkings, no son rentables. Entonces, el ayuntamiento debe buscar la fórmula, y yo estoy seguro que este equipo de gobierno, que tiene por delante retos de mucha mayor envergadura, será capaz de buscar la fórmula adecuada para sacarlos
adelante, pero que coste, que gratuito no hay nada, si no pagan unos, pagan otros. Gregori, por la voz de un mix, ¿no? De un mix de campers sí, y parkings. Sí, de fet, efectivament, un mix que pugui congeniar les dues coses. De fet, com ja ha dit Víctor en l'anterior govern, se va fer un projecte per a poder fer una empresa mixta de col·laboració público-privada, que, entre altres coses, contemplava que totes les campes foren de pago, que amb una ampliació d'en Gandia de l'hora, de l'hospital, jutjats, República Argentina, zona Renfe i 7.200 places més en la platja de Gandia en els mes de juliol i agost, una venda de places de pàrquing, 400 places en la República Argentina a 7.000 euros, 270 places en el Prado a 15.000 euros, 250 del Riu a 15.000 euros, un increment de la pressió de les multes en un 60% per recaptar més, i tot això pues, al final va quedar en res, perquè tot això costava adequar tot això, rescatar tots els parcs i tal, al voltant de 45 milions d'euros, i així està, Víctor. De projectar-me a 50 anys o a 40 i pico d'anys el que tenim que pagar i sols me comptes els 42 milions estos, o sigui, una cosa que es diu en economia, que es diu valor actual neto, en l'acrònim és valor actual neto. Clar, si tu comptes tot a preu d'avui, possiblement siguin aquests 42, 38, 37 o 53, no ho sé. Entonces, clar, no vull que es diguem, i perdona l'expressió, escarotar a la gent en lo de 100 milions d'euros i tal, perquè si tu aquests 100 milions es traslades a dia d'avui, però no és el mateix pagar 100.000 euros ara que 100.000 euros d'ací 30 anys, no és el mateix, o actualitzar és tot, valdria això. I el que ha ocorrit és que després de... Jo sé que el govern anterior va tindre un interès especial per fer això, perquè és una situació curiosa, i el que m'estaves comentant d'aquest mix és necessari, té que haver una solució mixta en què la gent que vulga no tindre tanta excel·lència pugui aparcar gratuïtament, i la gent que vulgui tindre una comoditat superior, doncs no tindre el confort o a lo millor el preu que tinga que pagar en el parc neixer de la plaça de la Reina, però des de luego algo se té que fer, i el que està dient Ciro és de veres, o sigui, o al final ho paguen els ciutadans, o ho paga els ciutadans via institucional, que és l'Ajuntament. Ahir també n'hi ha molt d'esforç que fer per part dels comerciants. Els comerciants, la gent se'n va potser als centres comercials, entre altres coses perquè tenen un pàrquing, però potser també n'hi hauria que començar els comerciants a tindre algo que es definira la seva oferta comercial, que els valguera la pena pagar potser 50 cèntims per un rato de poder comprar, perquè el que estan buscant no s'encontra en el centre comercial. N'hi hauria que també replantejar tota una política comercial en aquesta ciutat. Que ells també aportaren uns diners per a... Que aportaren, però que a més, que els valguera la pena a una persona que va allí i paga allí una part, i potser els 50 cèntims, aquests famosos, 35 o 87, però que d'alguna manera també tinguin una oferta comercial atractiva, diferenciada de lo que són els centres comercials, i que puguen ser tan atractius que puga, que diguem, no sé, tu ara vas per el centre comercial del centre històric i n'hi ha, la veritat és que no trobes algo que siga molt distint a lo que pugues trobar en un centre comercial, i n'hi ha casos excepcionals que saben, encara tenen la seua, en unes tendes especials, que això no ho trobes en ningú centre comercial. Però més enllà de que tinguin una oferta que els diferencie, està parlant de que aporten com a comerciants uns diners per a manteniment d'aquests pàrquings o per a... L'exemple el tens en República Argentina, tal vegada sigui l'associació comercial que millor estigui organitzada. Luis, el de les... no sé ara... Luis Banyuls, té un taco de tíquets i ell a cada client que va li dona per comprar un tíquet, i al final al propi client li costa molt barat. Li costa molt barat anar allí. A banda que té una oferta, sempre està innovant, ara està fent no sé què de grafitis, etcètera, etcètera, allí dins, perquè els xavals vinguin i puguen comprar el seu material i puguen fer pràctiques i tal. A banda d'això, es dona, compren i es dona un tiquet per a que ells puguen anar i que els eixca més barat. O sigui, n'hi ha que tindre una visió global i no simplement pàrquing gratuït sí, pàrquing gratuït. Però el comerciant li el compra al concessionari. Claro, claro, claro. Li el compra personalment els comerciants, en independència de la mitja hora que puga tindre gratuïtament, que ho pague l'Ajuntament. És una afegita.
una fechita. Y todas esas soluciones son las que tenía que aportar. Y buscar soluciones, con Bediu Ciro, de que se pueda al final rentabilizar y que pueda haber un mix entre que siga entre económico y social, efectivamente. Me extraña que la oposición no haya dicho res de ese proyecto que va a presentar el gobierno en el parking Ausias Marc y que, como saben, llevaba 200 places de aparcamiento, sí. Si no me equivoco. Ahora nada, pero me agradaría delimitar la propuesta que nosotros vamos a hacer con el gobierno porque es importante, porque al final se va a ver un trabajo, yo creo que exhaustivo. Si nosotros comparemos. Si nosotros comparemos, Salvador, el que paguen cada año. Desde que les concesionarias tienen esa concesión, fins al final de la concesión, son 1,5 millones de euros al año, que multiplicat per ese temps y esa cantidad. Después será más, será menos, pero es alrededor de esa cantidad. No puede ser. Nosotros van cuantificar 100 millones de euros. Si 100 millones de euros sería 60 y pico de años, si no está. 60 per 1,5 es 90. 60 per 1,5 es 90. Por ejemplo, en la plaza del Tirant se va a ampliar la concesión al parking subterráneo. Tú crees de número. Per construir. 60 per 1,5 es 90. Deixa'm parlar. Perdona, Víctor, continúa, perdona. En la plaza del Tirant se va a allargar la concesión a cambio de construir la plaza del Tirant. Y nosotros el que plantejaban, que está en el estudio, es que el rescate de esas concesiones costaba al voltant de 26 millones de euros, no el proyecto en la seva globalidad, y que esa empresa mixta de colaboración público-privada, la part privada, aportara esos diners para hacer frente a esa despesa. Això era la mejor solución que nosotros trobàvem en contra de pagar esa cantidad de diners cada año a las concesiones per unos reequilibrios económicos que van a ser un auténtico desastre y que hay que criticar y hay que posar damunt la taula qui va a donar este pas y qui va a afirmar que va a ser un gobierno del Partido Socialista. Y eso ya que digo. Y al menos tenía la propuesta. Yo entiendo que porten pocos meses el actual gobierno y espere que presenten alguna propuesta para poder resolver esta cuestión y que conten amb el treball que ha fet el Partido Popular y que conten también amb la nuestra propuesta. Y ya hablando de la cuestión que introduía Salvador respecto a la posibilidad de que los comerciantes paguen para poder tindre, o els seus clients puguen tindre aparcament. Com ho fan des de República. Bé, jo crec que això no és la solució, o sea, i des de luego no afavorís absolutament res el projecte que volen presentar per eliminar aparcament públic gratuït en la zona del recinte firal. La zona del recinte firal té aproximadament una cabuda de 700-750 places que actualment no només utilitza la gent que ve a comprar els caps de setmana al centre històric, sinó que a diari està ple de gent que treballa en Gandia, de la comarca, i també que ve a comprar al comerç urbà de proximitat. I el comerciant de Gandia no té culpa de la mala planificació del govern de turno, no té la culpa de que s'hagin fet uns aparcaments subterranis que són caríssims i que costen una barbaritat, i no té la culpa ara de que se presenti aquest projecte. Nosaltres creiem que és un greu error que se porti aquest projecte endavant, perquè se va eliminar al voltant de les 600 places d'aparcament en ese recinte firal, tal qual va presentar el senyor Ròdenas en el Fòrum 21. Són paraules del senyor Ròdenas presentant el projecte en el Fòrum 21 a totes les persones que estaven allí. Creiem que això no és la solució, al contrari, la solució és poder habilitar aquest aparcament, donar-li seguretat i poder inclús incrementar aquest nombre de places. I tot això hi ha que treballar-ho, perquè Gandia no té capacitat per a tindre 3 aparcaments subterranis de pagament. No té capacitat, no som una ciutat com València, no tenim 300.000 habitants, som una ciutat que té entre 75 i 80.000 habitants i tindre tantíssimes places, al voltant de 2.000 places d'aparcament de pago, de pagament, no ho absorbís l'actual situació econòmica. I aquests estudis econòmics que es van fer per a poder licitar i concessionar els aparcaments subterranis s'han demostrat a la llera que era una autèntica mentira, que estaven mal fets. Qui va fer aquests estudis? Bueno, els van fer els governs socialistes, inclús amb el govern del bloc. Funcionaris municipals o empreses externes? Home, entenc que l'Ajuntament, el govern de turno, evidentment, quan governava el Partit Socialista i també el bloc, per exemple, en el pàrquing del Prado, se van fer uns estudis de viabilitat que a la llarga, quan ha passat el temps, s'ha demostrat que eren completament irreals, que marcaven unes expectatives, uns ingressos que després no s'han complit i que ha hagut que pal·liar amb aquests reequilibris econòmics. Ahí està la clau del problema i fins que no resolguem la qüestió dels reequilibris econòmics anem a tindre molt complicat donar viabilitat a la solució. Senyor Palmer. Sí, que no comentaves... para de mirar de rebull a Soler quan fa referència als anteriors governs del PSOE. Me enciendo cuando hablan del pasado y tal. Porque, está cuatro governs y no... Y... Porque antes ha dicho, espero que este gobierno sea capaz, ya no me gusta porque ya es donde dije, digo Diego, no ha de ser este gobierno, lo hemos de sacar entre todos. Nosotros, que también somos oposición,
Vamos a hacer propuestas para tratar de rentabilizar los parkings. Pero van a ser propuestas vanguardistas, van a ser propuestas arriesgadas, van a ser propuestas valientes, como creo que la gente espera de Ciudadanos. No somos gobierno, pero esto es un tema de ciudad. Y en un tema de ciudad hemos de estar todos juntos. Pues avancemos esas propuestas arriesgadas. No, estamos matizándolas, estamos haciendo muchos números. Algunas sí nos puede decir, porque no, aquí ya se han apuntado cosas. Dígame alguna estamos haciendo, de Ciudadanos. Estamos como, haciendo como Albert Rivera que lanza, sí, que lanza. Exactamente. Pero después no, no, pero, señor Palmer, exactamente, de verdad, pero no, algún, no. Algo sí nos puede adelantar. Las daremos en rueda de prensa, porque no quiero dejar mal a mis compañeros que lo están, que llevan el tema económico y que lo están estudiando, pero ya le avanzo que serán vanguardistas, que serán arriesgadas a lo mejor. No sé si serán viables pero o no. Cuando pero cuando arriesgadas, ¿cómo? ¿Económicamente? ¿Arriesgadas de qué tipo? Arriesgadas por lo innovadoras. Por lo innovadoras. Uno sí es un profesional del tema. Mi especialidad es transporte y servicios urbanos. O sea, que de esto sabremos algo. De esto sabremos algo. Y no, no, si yo no lo pongo en duda, pero no me gustaría sé que un pequeño no, avance. En su momento, como hace Albert Rivera. Albert Rivera. Todo en su momento. Hay que jugar ¿Y con cuándo tiempos será ese momento? Porque pronto, es un pronto, problema pronto importante. Tenemos que, para hablar, la ciudad. Tenemos que hablar con el gobierno para ver cuándo es el momento de empezar a hacer propuestas. Sí, porque tenía que pensarlo muy bien. Tenemos claro connotaciones. Y las valoraremos antes en el gobierno, que nos dirá, ¿esteu locos? O dirás, ostras, esto no se me había ocurrido. Y entonces lo estudiaremos conjuntamente. Es un tema de ciudad. Hay que recuperarlo, hay que dinamizar la ciudad. Si al ayuntamiento le cuesta dinero, pero repercute en un beneficio del sector empresarial, del sector comercio de Gandía, bienvenido sea. El problema está que ni repercute en el centro histórico, ni repercute en las arcas municipales. Y respecto a lo que comentaba Víctor, el tema del parking al otro lado, donde está la pasarela, efectivamente se van a perder, creo, calculo yo, unas 200 plazas o 250 plazas de aparcamiento, pero creo, y haremos todo lo posible, aunque estemos en la oposición, para mantener el resto de plazas. Hay que compaginar la sostenibilidad del parque, del parking pues, gratuito y del parking de pago. Ahora que parla usted de sostenibilidad, fa dos semanas van a hacer así un debate sobre movilidad y los convidados coincidían en apuntar que era más importante concienciar a la ciudadanía de que se desplace a peu als comercios de diferentes barrios que no que agafe el coche y que s'oblide dels aparcaments públics. La persona que ve de fora, que ve d'un poble de la comarca, que va vindre a peu, si anirà a la Vital o si anirà a Plaça Major. Parlem de ciutadans de Gandia, que vostès saben que moltes vegades només per anar a la tenda del barri del costat agafen el cotxe. És una mala costum que tenim en esta ciutat. Totalmente de acuerdo, pero hay que tener en cuenta que normalmente la gente que va al parking es gente que viene de pueblos de la comarca. Gandia es capital de comarca y núcleo de atracción de gente. I gran part d'aixa gent ve a treballar, no a comprar. I per a que puguin tindre un pàrquing gratuït, l'Ajuntament de Gandia té que ficar diners damunt la taula perquè ells puguin tindre un pàrquing gratuït. Cuidao no mesclin més coses. Una cosa és la gent que ve al comerç, que té tot el dret del món, que tinga facilitats, i una altra cosa és la gent que ve a treballar i perquè ells puguin aparcar gratuïtament, tu, ell i jo i ella tenim que pagar diners. Tenim que pagar diners. Això és un altre component que n'hi ha que tindre en compte. I per això n'hi ha que fer algo que evite tal. Això que els que vinguen de fora paguen una quota? No. Quota no. Té que haver, evidentment, té que haver pàrquing gratuït. Però anem a veure. Tindran que estar en la campa on estava dient Víctor, no se van eliminar 700 places. Se van eliminar, si no recorde mal, al voltant d'unes 200-250, perquè la gran majoria de la gent on aparca és en la zona pavimentada. I on se va actuar és la zona de terra, que en el millor dels casos en hora punta n'hi ha 30-40 cotxes que a més poden cabre en la zona pavimentada. I a mi també m'agradaria dir una cosa. O sigui, pareix mentira que mos tira la culpa de la mort de Manolete Víctor Soler, quan per exemple ja han estat 4 anys i després de 4 anys i 150.000 euros només en una assessora exregidora del PP que va vindre a resoldre el tema, la cosa continua exactament igual. I dic més, el pàrquing del Prado n'hi ha una denúncia a banda per les quantitats que no s'han pagat, que no s'ha pagat res per l'anterior govern, n'hi ha una denúncia per dany emergente, o sigui, de lucro cesante, dany emergente, i a més del banc que li havia prestat els diners a aquesta concessionària,
està ara demanant-li 2,7 milions d'euros per no haver fet front a les seues obligacions de pagar-li al banc. Clar, eixa concessionària automàticament mos traslladarà la responsabilitat a nosaltres. Eixa denúncia des de quan està interposada? No sé si la vas veure, bueno, suposo que no la veuries, perquè no sé si tindràs accés a la documentació, Víctor, però va vindre fa 3 dies per a que es començarem a pagar ja. 2,7 milions. Avui han estat a la Junta de Govern, i ho sap Ciro, tota la quantitat d'interessos de demora que estem pagant en aquest Ajuntament perquè l'anterior govern ha dedicat els diners a altres coses. L'anterior govern ha fet unes coses, no ha pagat als bancs, no ha pagat als concessionaris, diu era molt difícil, tal, no sé què pagar, però és que no pagaven res, no pagaven absolutament res, dels reequilibris econòmics aquests no han pagat absolutament res. I clar, ara diuen, no, che, és que ha sigut tot per culpa del... Però si vosaltres ho hem empitjorat la situació, Víctor, i ens sap mal dir-ho, perquè altra vegada anem i tu m'has i tal, no sé què, però siguem una miqueta també coherents, coherents. No heu fet ninguna, diguem, assumpció de les vostres responsabilitats. S'haveu passat 4 anys i no heu fet absolutament res més enllà que d'aquest informe. I aquest informe ens ha costat en sueldos 150.000 euros més el demano que estava redactant-lo i estava escrivint-lo. Jo al senyor Gregori no utilitzaré el que va cobrar durant aquests 4 anys i el que li costarà a l'Ajuntament. En el que ens havíem estalviat aquest matí ho tinc més que compensat. Jo no he interromput a ningú. Ho tinc més que compensat. Si tu pots parlar, a mi m'agradaria que me deixaren parlar. Jo no vaig a quantificar el que vostè va cobrar en aquests 4 anys i dir que és diners perduts, perquè crec que vostè treballa i fa el que pot i té aquesta responsabilitat i per això ha de cobrar. Per tant, no entrem en aquestes qüestions personals en les que vostè, malauradament, una vegada més ha entrat. El Partit Popular quines gestions va fer? Doncs mira, gràcies al Partit Popular, actualment avui poden tindre vostès un pàrquing, que és el pàrquing del Prado, que està gestionat de forma municipal i tenen aquesta llibertat per a poder fer ofertes i per a poder gestionar aquest pàrquing del Prado, que va ser el Partit Popular el que va recuperar. Nosaltres vam fer, a més, moltíssimes propostes que vostè té ahí. Nosaltres vam fer moltíssimes propostes. Sí, i hem estalviat 500.000 euros dels reequilibris econòmics. 500.000 euros del reequilibri econòmic del pàrquing del Prado, senyor Gregori. Que aquests reequilibris econòmics li costen a la ciutat de Gandia 1,5 milions d'euros anuals, encara que vaig a peu. Encara que vaig a peu. Ixe és el seu concepte de la mobilitat. I no me parle de qüestions que nosaltres no vam pagar, perquè nosaltres vam pagar els 5 milions d'euros que vostès van deixar a debre de la plaça Tirant, que van inaugurar, però que no van acabar. I ho va pagar un govern del Partit Popular. Nosaltres hem presentat aquestes propostes. Hem fet en els 4 anys gestions per atendre un dels parcs en propietat municipal o en gestió municipal i estalviant 500.000 euros a tots els gandiens. I creguem que s'ha de continuar per aquest camí. Creguem que s'ha d'intentar rescatar aquestes concessions i que l'Ajuntament, d'una vegada per totes, acabi en uns reequilibris econòmics que estan asfixiant l'economia de la ciutat i que no es permeten tindre una política de mobilitat. Gràcies, senyor Soler. Senyor Palmer. Final me tiráis la lengua y yo también hablaré del pasado, porque es que al final no puede ser. Pero tiene que ser muy rápido. Sí, el señor Víctor comentaba que ellos pagaron 5 millones de euros y la pregunta mía es, ¿cómo pagaron 5 millones de euros si presumen de no haber pedido ningún crédito en la legislatura pasada? Eso lo dejo sobre la mesa. Y otro tema, aquí hemos de saber negociar con los bancos. Los bancos tienen unas características que no tenemos el resto de los mortales, que es tiempo y dinero. Entonces, si se negocia con propuestas serias, yo estoy seguro que se pueden llegar a acuerdos. Espera que pregunte. Que responga rápidamente, señor Soler, ¿cómo pagaron 5 millones si no pidieron hipotecas? Nosotros prioritzat y pagant, y eso está pagat. Y eso, de origen. Pues des diners de totes les ciutats de Gandia, per una herència rebuda per culpa de los anteriors governs que no van fer front a aquestes responsabilitats. Per això ara el govern del Partit Socialista... Senyor Gregori, per acabar ràpidament. Per ordre d'antiguitat, etcètera, total, que ens han quedat en 20 i no sé quants milions més de deute bancari, en 70 i pico milions de deute comercial i pràcticament en interessos de demora, que possiblement pronte farem un anunci molt interessant perquè tot el món ho sàpiga, al voltant de 15 milions més d'euros de deute bancari. Perquè nosaltres ara en aquests moments estem reunint-nos en els bancs, estem tractant amb ells, veuen una serietat i no ens emportem a ningú a València a tancar-los en un hotel amenaçant-los de tancar-los a la presó. Bueno, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Estarem molt pendents, senyor Palmer, d'aquestes propostes avantguardistes que vostè anuncia per a millorar la situació dels pàrquings públics a la nostra ciutat. Tornem a debat la setmana que ve.